En un petit hort escolar, 3 nens observen amb preocupació el que tenen davant. Les plantes del planter que estan a cel descobert estan ofegades per culpa de la pluja, i l'altra meitat que estan cobertes estan seques i cal regar. A més, alguns ocells s'han menjat les llavors. L'hort no funciona. Si plou massa, les plantes es fan malbé. Si fa calor, la terra s'asseca massa ràpid. Qui s'encarregarà de mantenir-les en el seu punt òptim? I si construïm un hivernacle intel·ligent, un sistema capaç de controlar la humitat i la temperatura perquè les plantes creixin millor? Mans a l'obra. Primer, dibuixen un esquema del seu projecte. Amb fusta i plàstic, construeixen l'estructura. Amb plastilina i diferents materials reciclats, el planter i totes les plantes i verdures. L'hivernacle tindrà sensors per mesurar la humitat i la temperatura, un ventilador per refrescar l'ambient i un sistema de reg automàtic. L'hivernacle ja està llest, la feina ja està acabada, apropeu-vos a veure'l de ben a prop. Ara, les plantes estan verdes i sanes. L'hivernacle protegeix les llavors, regula la temperatura i garanteix el reg just quan cal. Gràcies a la tecnologia, l'hort és més eficient i sostenible. Si la temperatura és massa alta, un ventilador gràcies al sensor s'encén per evitar que les plantes s'assequin. Quan la terra està massa humida, el sensor ho detecta i ho envia a la microbit. Quan detecta sequedat, s'activa un avís sonor. Amb només un botó, el sistema activa un servo que rega automàticament les plantes quan ho necessiten. Innovació i natura, unides per un futur millor.